¿Sabías que al menos se estima que ya 400.000 personas afectadas por una malaltia rara? Eso es mucho, pero ¿qué es una malaltia rara? Es aquella que afecta a un número reducido de personas en comparación a la población general. ¿Por qué estudia una malaltia rara? Pues porque ya más de 100.000 malalties rares, la mayoría son de origen genético, que vol dir que afecten a cambios en genes o cromosomas, y desgraciadamente no hay cura por la mayoría de ellas. De entre todas las malalties raras, trobem la ataxia de Friedreich, que es el que investiguem nosaltres al nostre grup de recerca. ¿Y qué es la ataxia de Friedreich? ¿Qué es la ataxia de Friedreich? La ataxia de Friedreich es una malaltia rara, genètica i neurodegenerativa que afecta el cervell. Està causada per un defecte genètic. Vol dir que en condicions normals, el gen responsable de la ataxia codifica per una proteïna anomenada frataxina. En els individus afectats, el gen de la frataxina té un tipus d'error que fa que hi hagi una repetició anòmala del triplet GAA. A causa d'aquesta expansió, els nivells de la proteïna frataxina són baixos. Però d'on prové el terme atàxia? El terme atàxia deriva del grec, que vol dir taxis, que significa ordre. Es refereix a un trastorn que es caracteritza per la pèrdua de la capacitat motora. Aquesta malaltia va ser descoberta per un patòleg alemany anomenat Nikolaus Friedreich. Què vol dir que és una malaltia rara? Vol dir que la prevalència o la proporció d'individus que la pateixen és de 2-4 cada 100.000 habitants. Els símptomes són progressius i varien molt. Normalment apareixen entre els 5-15 anys i acaben en cadira de rodes. L'esperança de vida és d'uns 40 anys. Els principals símptomes de l'ataxia de Friedreich són una coordinació inadequada i un mal control dels moviments. És a dir, no poden caminar bé. En concret, primer pateixen una manca de la coordinació, pèrdua de reflexos, deformitat dels peus, escoliosis, que és el corbament de la columna vertebral, pèrdua visual i o auditiva, dificultat i lentitud en la parla i problemes cardíacs i de diabetis. Com hem comentat anteriorment, aquesta malaltia és genètica. Vol dir que per a que es doni es necessita que ambdós gens, tant del pare com de la mare, siguin portadors. El risc és el mateix tant per homes com per dones. El risc de tenir un fill o filla afectat és del 25%, un 50% que sigui portador i un 25% de que sigui normal. Finalment, tot i els avenços de la ciència en aquesta malaltia, actualment no hi ha cura, tot i que hi ha assajos clínics de compostos candidats que ens aporten un raig d'esperança per a aquesta malaltia. Fin. Per investigar el que passa en aquesta malaltia necessitem models. Què és un model? Un model és una espècie no humana que s'utilitza en recerca per imitar aspectes de la malaltia. En el nostre grup tenim models cel·lulars que s'obtenen a partir de cèl·lules i el que fem és infectar aquestes cèl·lules per baixar els nivells de la frataxina i simular la malaltia. I tenim neurones i cèl·lules del cor, cardiomiòcits, i així es combaten les cèl·lules del cor. També tenim models animals, com són els ratolins, que tenen una mutació per simular la malaltia i el que els fem són tests conductuals, com el rotador, per veure la seva coordinació. I com podem veure, el ratolí afectat cau abans perquè té una manca de la coordinació. Per què serveixen aquests models? Doncs serveixen per estudiar i entendre la malaltia
i per proporcionar noves estratègies terapèutiques. De fet, fa uns mesos vam publicar un article on proposem la vitamina D com a tractament per l'atàxia de Friedreich i ara està en assajos clínics. Per tant, és important destacar que per a moltes malalties rares la ciència pot proporcionar algunes respostes. Finalment, presentar el grup de bioquímica de l'estrès oxidatiu i moltes gràcies.